He organitzat una activitat sobre realitat augmentada perquè és una tecnologia que comença a utilitzar-se ara. S'està fent molta difusió i està arribant a nivell de promoció pel cinema o per diferents empreses, i l'educació comença a utilitzar-se ara alguna cosa. Inclús comencen a fer-se promocions on es parla de realitat augmentada com la nova forma d'edutainment, que és una mica delicat perquè sembla que venguem crispetes a l'aula. Llavors m'ha agradat treballar amb aquesta tecnologia, però des del punt de vista que els alumnes fossin els productors de realitat augmentada, no fossin només els simples usuaris d'aquell foc d'artifici que veuen un ninot que es mou, sinó que fessin ells tots els processos per poder construir allò. Dificultats que hem trobat han estat relatives al maquinari, a la tecnologia, a la manca d'ordinadors potents, i hem anat salvant-los creuant els dits i amb paciència i somrient. I una altra dificultat que hem trobat, que també és important, però que em semblava que era interessant que la trobéssim i que en parléssim els alumnes, ha estat amb els formats dels arxius. Perquè molts d'aquests programes per produir realitat augmentada, des del que és per fer l'objecte, que es fa en 3D Studio Max o en Blender o en SketchUp, fins als que són per ajuntar els markers amb els ninots, a vegades són programes de pagament. La majoria són programes de pagament, excepte el Blender. Llavors el que jo no volia era fer servir programes craquejats, piratejats, ho trobo molt lleig de cara als alumnes. Llavors vam buscar la solució on poguessin fer servir sempre versions de programari lliure o de programes gratuïts que no són lliures però que deixen la versió de fa 3 anys oberta al públic perquè tothom pugui descarregar-se'l i fer-lo servir. I això ens ha fet una miqueta més complicat el procés de producció. Però jo intentava anar explicant-los el motiu i era aquest. No podem treballar en programes piratejats, hem de treballar en programes legals, hem de buscar les solucions en programari lliure, i mira, ens ha servit perquè coneguem el que és el Dropbox, per poder compartir els arxius, i també ha estat útil pel camí anar aprenent coses amb aquesta dificultat. Treballar amb aquesta tecnologia és viable fer-ho des de diferents matèries. En aquest cas l'hem enfocat des d'un punt de vista creatiu, i amb l'excusa d'algun element de l'imaginari dels alumnes, com els invisibles, però es pot utilitzar en totes les altres matèries, es pot utilitzar tecnologia, es pot utilitzar... En batxillerat estem treballant afegint els solucionaris de l'ESPAU, marcadors amb volums, solució dels eixos de l'ESPAU, per exemple. Amb l'aula oberta que fem matemàtiques, el que fem és demanar als que ens creïn elements, donant-los una sèrie d'ordres matemàtiques, de proporcions i d'escales i de volums, i de fes-me una casa amb tal superfície, habitacions proporcionades a tal, i estan fent operacions matemàtiques per acabar construint aquell volum que llavors es veurà en realitat augmentada. Treballant amb altres matèries, perfectament viable, si ens fiquem d'acord. Això es veu, se li veu molta utilitat per reconstruir restes arqueològiques o indicar edificis que ja no es poden veure, afegir informació d'aquest tipus. Té potencial. I ara comença a venir la promoció de material didàctic amb objectes d'aquests ja fets, per concepció de l'espai, per diferents matèries. Ja s'ensenyen productes on, per exemple, un alumne es posa un marcador i es veu els seus músculs o el cor com batega. Llavors, tot això està arribant. L'experiència es pot millorar. El primer que he vist és que ha estat complicat tot el procés a nivell de formats i de canvis de programa, i es podria millorar fer-lo més senzill. El que passa és que si fer-lo més senzill facilitaria que seria més ràpida l'activitat, em perdria tot el tema d'explicar-los que hem de buscar programaris lliures, que hem de buscar, perquè es veuen exemples en altres llocs que no és el cas, i trobo que també és enriquidor per ells indirectament. Llavors es pot millorar potser afegint algun tutorial més, no donant més instruccions ni més pautes, perquè la gràcia és que ells vagin fent cadascú la seva versió del seu projecte, però amb algun tutorial més d'algun apartadet que no quedava clar, jo l'havia d'aclarir a l'aula, que fos un material que permetés que fossin autònoms. Ara mateix sí que cal que algun moment jo vagi aclarint cosetes, i el material podia ser una mica més detallat, no amb instruccions, sinó amb una mica més de detall de pistes de moments difícils perquè poguessin ser més autònoms. Formació. S'aprèn a YouTube. Els alumnes que ballen hip-hop aprenen a YouTube. Doncs jo fa uns anys vaig parlar amb un alumne que ballava tectònic molt bé i vaig dir, no, has après això a YouTube? I des de llavors aprenc a YouTube. I veus tutorials de xavalins de 13 anys de l'altra punta del món que t'estan ensenyant a fer això, perquè ells ho estan fent, i a base d'anar buscant, ho fas. I això és una cosa que jo he après d'ells, llavors els hi retorno així.
És que està a YouTube, és que tu vols saber quantes d'aquestes, abans trobaràs vídeos a YouTube de crios de l'altra punta del món que dius, per favor, i perquè no sabem xinès, perquè si entenguéssim xinès, veuríem molts més tutorials, tot això s'aprèn allà.